Hola, bona tarda a tots, consocis, coneguts i saludats, i benvinguts a una nova edició, si no vaig errat la quarta, pràcticament la cinquena, del cicle que hem iniciat a l'Ateneu arrel de la col·lecció ordida per la Fundació Carulla Tas de Clàssics. Avui és un acte, evidentment tots els actes que hem anat programant estaven dedicats a obres extraordinàries d'allò que alguns anomenen el cànon català. I avui realment em fa especial il·lusió aquesta sessió dedicada al somni de Bernat Metge, la qual com a lector considero una de les obres mestres, de les petites obres mestres del pensament català, i protagonitzada o escrita per un autor sovint menys tingut i, per dir-ho en políticament correcte o en diplomàtic, que no és la meva especialitat, molt menys tingut si el comparem amb altres figures molt més canòniques i rimbombants que per mi tenen un interès menor, no direm noms per no ofendre ningú. Avui, com sabeu, aquest acte en primer es basa bàsicament en tenir dos lectors privilegiats, una lectura diguéssim més canònica del text i més amatent al text en si, després a una recepció contemporània del text. Els nostres ponents parlaran uns 20 minuts, després iniciarem un diàleg sobretot centrat en algun dels temes, dels molts temes, perquè no només és el tema de la corrupció el que es trama en aquesta obra fantàstica que té. A més us la recomano que la llegiu, perquè no és només una obra molt penetrant perquè fa la dialèctica, sinó també amb alguns passatges realment hilarants, realment divertits. És una prosa molt enginyosa, d'un estil realment admirable, i per tant, diguéssim, la visió més canònica ens la oferirà el doctor Francesc Gómez, que és professor associat de la Universitat Autònoma de Barcelona, que està estudiant últimament la recepció de l'obra de Dante a la literatura catalana i que acaba de publicar o ha publicat recentment a l'editorial Barsino una antologia que us recomano molt i molt d'Ausiàs March, que es diu Per haver d'amor. Per tant, i després a la meva dreta un personatge que no necessita presentació, visitant ocasional de la casa, la qual cosa ens alegra molt. No sé si n'ets soci encara, Enric, però això és una mancança que tens, algun dia la pal·liarem. Recitar-vos el currículum de l'Enric per mi seria d'un avorriment procedimental, perquè molts heu llegit els seus llibres. Jo crec que la millor manera que tinc de definir en Juliana és que és un dels pocs escriptors de premsa al qual avui en dia podem etiquetar com un autor, i això els que sou lectors de diari ocasional sabeu que és bastant extraordinari. I per tant, a la meva dreta tinc un dels pocs escriptors, diria, que queda, que publica la premsa regularment i que es dedica a fer el que haurien de fer els escriptors dels diaris, que és oferir-nos una visió del món original, sovint contrastant amb la nostra, i que ens obligui pràcticament a pensar en altres mons possibles. Insisteixo, com sabeu, i si fullegeu les pàgines del diari, això és bastant car d'aconseguir. Per tant, doctor Gómez, comencem amb la seva exposició i després tindrem aquest contrast. Com us dic, hi haurà un diàleg i, com sempre, seguint una estricta i com ho diria, i voluntariosa costum de la casa, us donarem la paraula perquè pugueu preguntar qualsevol ocurrència, sobretot relacionada amb el que s'escaurà, als nostres ponents. Moltes gràcies. Molt bé. Bona tarda. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat a parlar de Bernat Metge, un dels meus escriptors preferits, al costat d'Ausiàs March. T'has d'acostar més? Molt bé, gràcies. Bé, qui més qui menys, tothom coneix l'argument de l'Osomni, tothom n'ha sentit a parlar alguna vegada. Tothom sap que l'Osomni presenta el personatge de Bernat Metge, Bernat, a la presó, i en el moment que se li apareix sobtadament el fantasma del rei difunt Joan I, del qual havia estat secretari. I en aquest moment Bernat, que és un escèptic respecte de la immortalitat de l'ànima, no dona crèdit al que veu i dubta de la immortalitat de l'ànima i de l'aparició del rei Joan. Llavors això provoca un debat sobre la immortalitat que ocupa tot el llibre primer del llibre, de l'obra, i després, d'un cop Bernat s'ha convençut que realment està tenint un diàleg
amb el fantasma del rei Joan, es comença un diàleg, el llibre segon, que s'ocupa pràcticament d'actualitat política. Més endavant, Bernat té l'ocasió de conversar amb dues figures de la mitologia clàssica que acompanyen l'aparició del rei Joan, que són Tirèsies i Orfeu. Orfeu li explica com és el més enllà, com és l'infern, bàsicament, que és l'única part del més enllà que ha pogut conèixer per experiència pròpia, i amb Tirèsies té un debat sobre el valor de l'amor i de les dones. Tirèsies defensa que l'amor de les dones no té valor i ho fa mitjançant una exposició de tots els defectes de la condició femenina, i en el llibre quart Bernat no es dona per satisfet i aleshores emprèn una defensa a ultrança de les dones que implica també un atac furibund dels homes. I d'aquesta manera Bernat es desperta i s'acaba el somni fort, trist i desconsolat. Aquest és l'esquema més o menys que tothom recorda. Naturalment el llibre té moltes implicacions culturals, però també en té moltes de polítiques. I de fet, més d'una vegada s'ha explicat el llibre principalment per les seves implicacions polítiques. Per intentar de parlar-ne i de veure quines són les intencions que van inspirar l'escriptura d'aquest diàleg político-satírico-poètic, doncs jo m'he proposat de fer tan ràpidament com podré una contextualització, perquè en realitat els problemes polítics que es debaten a Lo somni tenen molt a veure, com se sap, amb un procés en el qual Metge hi va estar implicat, per això es representa a si mateix a la presó al començament del llibre, un procés dramàtic, un procés contra tots els consellers del rei difunt, Joan I. I aquest processament de tots els seus consellers és la conseqüència d'unes circumstàncies polítiques i econòmiques que s'arrossegaven de feia molt de temps. I per tant parlem una mica del personatge de Bernat Metge i de Joan I per entendre aquest resultat que és Lo somni. Jo, per no remuntar-me fins al naixement de Metge, em remuntaria simplement al moment del 1375 en què Bernat, amb poc més de 25 anys, entra al servei de la cancelleria del primogènit Joan, duc de Girona, quan encara és viu el rei Pere el Cerimoniós, el seu pare. En aquest moment tots dos tenen aproximadament la mateixa edat, Bernat en té uns 27, Joan, el duc de Girona, té uns 25 anys, i sembla que entre tots hi ha una bona entesa. Bernat és escrivà a la seva cancelleria i rep moltes gràcies i remuneracions extraordinàries del príncep. Parlem de persones com Joan, que era un gran amant de la literatura, de la música, també naturalment de la caça, tenia aficions també, per exemple, per l'astrologia. I una de les circumstàncies que cal remarcar en aquest moment és la diferència de criteris entre Joan i el seu pare, de diferències d'ordre polític. Per exemple, l'any 78 esclata a l'Església el cisma d'Occident, en el moment que a Avinyó hi ha un papa, gairebé al llarg de tot el segle XIV hi ha un papa a Avinyó, però al moment de reelegir papa l'any 78 hi ha unes diferències de criteri entre els cardenals. Alguns consideren que han elegit un papa d'una manera forçada i n'elegeixen un altre i que s'instal·la a Roma. En aquest moment tenim dos papes, Urbà a Roma i Climent a Avinyó. Això genera un gran problema diplomàtic davant del qual les diferents corts europees prenen diferents posicions. El rei Pere és partidari de la neutralitat, d'entrada de la neutralitat, mentre que Joan, que és molt filofrancès, és partidari de fer el mateix que França, que és donar suport al papa d'Avinyó. Això del 78 és encara molt incipient, però s'arrossegarà al llarg de molts anys. Un altre punt de conflicte entre Joan i el seu pare és la política matrimonial. L'any 78, feia un any que havia mort Frederic IV de Sicília, deixant
com a hereva única la seva filla Maria, que tenia 14 anys. Era hereva de Sicília i Pere el Cerimoniós el que volia era reintegrar a la corona d'Aragó tots els regnes en què hi havia una dinastia catalana, com hi havia a Sicília, una dinastia aragonesa, catalana-aragonesa. Per tant, va proposar a Joan, així que es va quedar vidu, perquè ja era casat, en Mata d'Armanyac. Així que Joan es va quedar vidu, li va proposar, t'has de casar amb Maria de Sicília. Joan no hi estava gaire d'acord, perquè volia una dona francesa. I bé, Maria de Sicília realment va ser una dona molt desgraciada. Es va convertir en la presa cobejada per molts prínceps europeus, per exemple per Jean Galeazzo Visconti, que s'hi va voler casar, hi va haver pactes amb els sicilians i bé, al final Pere el Cerimoniós el que va fer va ser enfonsar la flota de galeres que Jean Galeazzo Visconti adreçava cap a Sicília per casar-se amb Maria, la va enfonsar i la va raptar, la va segrestar i la va retenir fins que la va poder casar amb el fill del seu segon fill Martí, que després seria rei de Sicília, Martí el Jove. Bé, Joan es va casar amb Violant de Bar, que era neboda del rei de França, i va aconseguir el seu somni. L'altre punt de conflicte és la política econòmica. Als anys 80 Pere el Cerimoniós estava molt entrampat econòmicament dels crèdits que li havia concedit la banca barcelonina. I Joan també, la petita cort del príncep també estava molt entrampada. Fins al punt que en un moment de crisi de la banca internacional els bancs barcelonins ja no van poder fer front als crèdits que havien concedit, el rei no podia pagar, estava tan endeutat que no podia fer front als crèdits que la banca catalana li havia concedit i Pere simplement es va declarar insolvent i va deixar caure la banca barcelonina. Això va provocar naturalment que tota la gent que havia comprat lletres del tresor es va arruïnar a Barcelona. Va crear un gran descontentament i Pere el que va fer, davant d'aquesta situació es presentaven dues sortides. Joan era partidari de vendre patrimoni reial, mentre que Pere el Cerimoniós era més aviat partidari de recórrer a la banca italiana. I és la mesura que es va adoptar. Pere el Cerimoniós es va posar en mans de mercaders banquers italians com ara Luchino Scarampo, el genovès Luchino Scarampo, que tindria una gran rellevància en tots els fets posteriors que portarien a l'Osomni. Joan I, en canvi, era partidari de la venda de patrimoni. Tots aquests fets apareixen reflectits en la primera obra que coneixem de Bernat Metge, que és el llibre de Fortuna i Prudència, que comença dient «Jats que usia molt ocupats d'alguns afers que m'han portats en tal perill d'on cuit morir». Són els primers versos. Aquests perills d'on cuit morir és segurament aquesta greu crisi que havia entrampat gran part de la societat barcelonina. Saltaré altres referències en aquesta obra, aquesta situació de crisi, i passaré als fets posteriors. Per exemple, l'any 87 mor Pere el Cerimoniós i Joan esdevé rei, Joan I. Naturalment, a partir d'aquest moment, Joan és hereu de la greu situació econòmica que havia deixat el seu pare, però pot aplicar la seva política, que és una política d'acostament efectiu a Avinyó i també una política de venda de patrimoni reial. Però naturalment continua depenent dels crèdits que li concedeix la banca italiana, Luchino Scarampo. És una política, aquesta influència tan important de la banca italiana no és vista de bon ull per les ciutats i tampoc no veuen de bon ull que la casa reial es vengui patrimoni, perquè això implica que després en corts el rei demana serveis de les ciutats. Per tant, es crea una pugna entre la política reial i el parer general de les ciutats de la corona. En aquest moment apareix un primer processament contra Bernat, un processament contra ell, del qual no sabem gaire res més, en una obra d'aquesta època que es titula
la història de Valtera Griselda, que és una adaptació d'una novel·la de Boccaccio que després Petrarca havia traduït al llatí, després del llatí s'havia traduït al francès i Bernat Metge la converteix en una versió catalana molt millor que la francesa, però tenint en compte tots tres textos. No? Bé, hi ha una lleu referència a aquest fet. Més comença dient es declara per envejosos contra justícia maltractat. L'han acusat d'alguna cosa, el rei, diguem-ne que no l'ha privat de llibertat, diguem-ne que hi ha tirat sorra. Però és interessant de saber que l'obra anava adreçada a la filla del tresorer reial. Aquesta dada potser la podríem retenir. I bé, el lloc, el 1389, cal celebrar corts, i justament quan les ciutats estan a punt de fer front a la política reial i exposar els seus greuges, es produeix una invasió pel nord de Bernat VII d'Armanyà, que tenia pretensions sobre el Regne de Mallorca. El Regne de Mallorca comprèn també el Rosselló. Bé, es van interrompre les corts i les ciutats van quedar molt descontentes de no poder forçar un canvi de política al rei. L'any 90, Bernat Metge passa a ser secretari, ja no és simplement escrivà sinó secretari, és a dir, una persona de la més íntima confiança del rei, una persona que sempre ha d'anar a prop del rei i de la seva dona, de Violant de Bar. En aquest moment aconsegueixen una font de finançament nova, molt prometedora, que són del papa d'Avinyó, que són el cobrament d'uns delmes per poder finançar una campanya contra Sardenya, que seria una font d'ingressos molt potent. I alhora també cobrar rendes de Mallorca. L'administrador de tot això és Bernat Metge. I sembla que Bernat Metge convenç el rei, almenys d'això l'acusarà més endavant, que impliqui com una manera d'aconseguir finançament per la Casa Reial l'Oquinos Carampo. De fet, vendran a l'Oquinos Carampo el dret de percepció d'aquestes rendes, que entregui interessos mentre van cobrant aquestes rendes. Aquesta campanya contra Sardenya estarà a punt de realitzar-se i en el darrer moment no es realitzarà. Totes les ciutats estaven molt entusiasmades amb aquest projecte, però quan al final no es farà, hi haurà grans queixes per tot el país. I greus acusacions contra els consellers, perquè les acusaran d'haver, per exemple, acceptat suborns dels rebels sards perquè no es dugués a terme, per exemple. A Avinyó també la cosa comença a complicar-se. Bernat Metge va poder ser a Avinyó i probablement va aprofitar per conèixer les últimes obres de Petrarca i de Giovanni Boccaccio que havien arribat recentment, per tant se va posar al dia literàriament, però els fets més greus vendrien una mica després. El 1395 França està disposada a retirar la seva obediència al papa d'Avinyó i a impulsar una resolució del cisma. Impulsen el que anomenen la via sessionis, és a dir, que tots els papes renunciïn al papat i que se n'escolli un. 3 ducs de França aniran a Avinyó a proposar aquesta solució al nou papa Benet XIII, d'origen aragonès, el papa Pere Martínez de Luna, i ell s'hi resistirà, no acceptarà aquesta solució, amb el suport de Joan. Bé, això tindrà greus conseqüències més endavant, perquè aquesta ambaixada francesa fent aquesta proposta es repetirà després de la mort de Joan, i Martí, el germà de Joan, que serà el seu hereu, també donarà suport a Benet XIII. En aquest moment França, tipa d'aquesta actitud, retirarà l'obediència al papa d'Avinyó i serà el moment en què pràcticament el papa d'Avinyó només tindrà com a únic suport a tota Europa la corona d'Aragó i al final haurà de venir a Barcelona a viure i després a Peníscola, com sabem. Bé, naturalment tot això va acumulant cada vegada més indignació de les ciutats. Arriba un punt que quan ja veu Joan que el cas d'Avinyó és perdut, demana a la ciutat de Barcelona finançament per instal·lar el papa a la corona d'Aragó. Això provoca la indignació de la ciutat i un memorial de greuges
gravíssim, amb acusacions contra tots els consellers del rei, sense acusar mai a tocar el rei. Sempre els culpables són els consellers, no acusen directament al rei d'aquesta política, que sabem que en el fons emana del rei, és una política que és del rei també. València també adreça un memorial de greuges l'any 96, gravíssim, amb acusacions d'extorsió, de prevaricació, d'acceptació de suborns, de nepotisme, de dilapidació del patrimoni reial, de malversació dels delmes de Mallorca i per la campanya de Sardenya, etc. Fins i tot el missatger valencià que exposa tot això és detingut. Quan només era un missatger, no? Això de disparar contra el missatger, doncs en aquest cas es va fer. I al mateix temps que està passant això, arriba a Barcelona un rumor procedent d'Avinyó que s'està preparant un exèrcit finançat per Luquino Scarampo per envair Catalunya pel nord. Diuen que al·legant els drets successoris de Bernat VII d'Armanyac. Aquest rumor, Barcelona l'escampa per tota la corona i també el rei. El rei es considera indignat, es mostra indignat, creu que és un rumor infundat i toca directament Luquino Scarampo. Quan tot està tan embolicat, es produeix el fet luctuós de la mort del rei, a l'Empordà, prop de Torroella de Montgrí. I aleshores, què passa en aquest moment? Joan I mor sense descendència masculina. Qui és rei en aquest moment? Quan arriba la notícia a Barcelona, en 3 dies, un grup de consellers es presenten davant la dona del germà de Joan, la Maria de Luna, i la reconeixen com a reina. I es proposen per fer un Consell de Regència, amb participació del Consell de Cent, i processar els consellers del rei Joan. Simultàniament, la viuda Violant, la viuda de Violant de Bar, la viuda de Joan I, diu que està prenys i que si té un fill mascle serà l'hereu. És una maniobra, ella sap que no està prenys, però és una maniobra per diferir la presa de decisions. I Martí on és Martí? Martí és a Sicília, està ajudant el seu fill a conquerir l'illa i fer reina Maria de Sicília i el seu fill, Martí el jove. Bé, en aquests moments Maria accepta la proposta dels regidors de les ciutats i es declara reina, naturalment, i processa els consellers. I les acusacions són gravíssimes i per sort Martí l'Humà va fer copiar tot el procés a la Cancelleria i en tenim una còpia fidedigna de tot el procés, amb totes les acusacions generals i particulars, incloent-hi Bernat Metge, que va ser un dels encartats. Les acusacions generals són semblants a les que havia exposat el Memorial de València. Són extorsions, prevaricacions, fent al·lusió als delmes per la campanya de Sardenya que administrava Bernat Metge i que s'havien venut a Luquino Scarampo, per exemple. Bé, connivència amb la preparació d'aquesta invasió pel nord, que en realitat després vindria, però no seria per Bernat VII d'Armanyac, sinó pel comte de Foix, Mateu de Castellbò. Aquestes incursions eren habituals, no era una cosa gens estranya. Però en aquest moment Mateu de Castellbò, comte de Foix, pensava que ell podia ser rei d'Aragó, perquè era casat amb una filla de Joan I i Mata d'Armanyac, la seva primera dona. I en aquest moment es postulava com a rei d'Aragó, com a hereu de Joan. Bé, les acusacions són repetides, hi ha acusacions particulars esgarrifoses, hi ha abusos sexuals, homicidis, parricidis, tota mena de coses, no? Per exemple, també un Ximent Pérez d'Arenós, que estava al costat de Martí a Sicília, diu que va ajudar Pere el cerimoniós a morir. L'acusen d'haver declarat el següent, diu: «Lo pagès merdós del rei en Pere no volia morir. Com jo hi fui, jo li baixé lo capçal al coixí, a manera que ell morí o escuità morir». És a dir, li va posar el coixí a sobre perquè tingués pressa a morir. Va tenir un regnat llarguíssim i no es volia morir. Aquesta mena d'acusacions. I contra Bernat Metge només consten 2 acusacions. Ell no consta que fos empresonat, tot i que ell ho diu a l'Osomni, però l'acusen bàsicament dels fets de
la connivència amb l'Oquinos Carampo, és a dir, d'haver potser induït que el rei Joan vengués els drets de percepció dels delmes a l'Oquinos Carampo, potser falsificant documents, i també l'acusen d'animadversió contra Martí. L'acusen d'haver declarat, per exemple, quan es va morir al costat de Martí un cavaller que es diu, de nom Pere Massa, que era amic personal de Bernat Metge, doncs l'acusen d'haver declarat el següent: més valguera que fos mort l'Uduc de Montblanc, Martí, que no don Pero Massa. I si el senyor rei Joan fes so que devia llevar-lo cap al duc, que però li n'ha fetes. L'acusen d'haver declarat això. Bé, al final el procés es va sobreseure sense cap mena de càrrec. Al final de l'any 98. Alguns dels processats en cap moment no van ser apartats de les seves funcions. Alguns van continuar en llocs estratègics, probablement eren indispensables en alguns d'aquests llocs. En canvi, Bernat va ser apartat, era secretari reial i per tant un cop mort Joan va quedar naturalment sense el seu càrrec i no es va reintegrar al servei immediatament. Una mica després del processament que es va acabar l'any 98, el 99 Bernat comença a assumir algunes tasques que li encomana el Consell de Cent, els seus enemics anteriors, i és a partir de 1402 que comencem a trobar-lo en la documentació al servei de Martí de manera esporàdica, i a partir de 1405 torna a ser secretari de Martí, al costat de Joan de Tudela generalment. Ella torna, diguem-ne, la confiança del rei d'Aragó. Davant d'això, la pregunta és quina és la intenció de l'Osomni. L'Osomni és escrit probablement l'any 1398, potser 97, 98, 99, és a dir, en un moment que potser Bernat Metge ja podia sospitar que tot quedaria en no res i per tant no havia de patir, no s'havia d'autojustificar perquè sabia que no era necessari, probablement. Llavors, quina és la funció de l'Osomni? Riquer, en la reconstrucció de tots aquests fets, dona crèdit absolut a les acusacions del processament i per tant dibuixa Joan I com un monarca frívol, totalment aïllat de la realitat pels seus consellers, uns consellers sense escrúpols, depravats, molt intel·ligents, molt capaços, que presenta com a paradigma de l'home modern, de l'home del Renaixement, un home individualista, cínic, políticament pràctic. I aleshores, en el cas concret de Bernat, doncs la seva obra seria escrita per aconseguir reconciliar-se amb Martí i tornar a ocupar un lloc de poder prop del rei. En una edició recent de Stefano Cingolani ja s'ha posat en qüestió una mica aquesta reconstrucció. Cingolani creu que Bernat i Martí sabien perfectament que tot plegat tenia un punt d'escenificació, tot aquest processament, sabien que en aquelles circumstàncies delicades calia acontentar almenys aparentment les ciutats, fins que el rei Martí pogués damunt de les ciutats també afiançar el seu poder i que un cop això s'aconseguís que tot tiraria endavant i que tothom tornaria, si fa no fa, al seu lloc. I per tant l'Osomni té sobretot una intenció cultural i diguem-ne aquesta seria bàsicament el punt de vista de Cingolani. Bé, jo probablement estic a favor del punt de vista de Riquer sense excloure el de Cingolani. És a dir, és evident que l'Osomni és una obra molt ambiciosa culturalment. És probablement, des del punt de vista artístic, de la construcció de la prosa, com de l'ús, també des del punt de vista de l'ús de les fonts i del model de prosa i del model intel·lectual i de plantejament de problemes, un punt de vista crític, d'independència de criteri. És una obra molt ambiciosa i molt moderna, però d'altra banda podem pensar que Bernat Metge, un cop apartat del seu càrrec, no devia quedar-se amb una mà sobre l'altra esperant el final dels esdeveniments, sinó que devia treballar tant com va poder
per la seva pròpia rehabilitació, i que probablement tractant-se d'un escriptor devia pensar que el somni podia ser un instrument per la seva pròpia rehabilitació. I a mi m'agradaria en aquest punt recordar la figura de Maquiavel. Maquiavel, com tothom sap, va escriure El príncep, que és una obra molt ambiciosa des del punt de vista intel·lectual. Ningú no podria negar mai aquesta ambició. Però potser no tothom sap que Maquiavel es va trobar en una situació molt semblant, la de Bernat Metge. Ell era secretari de la Cancelleria de la República de Florència de Francesco Soderini, i aquesta república va caure davant el poder dels Mèdici, i en aquest moment d'inactivitat política el que se li va acudir a Maquiavel és escriure El príncep, i va escriure a un amic seu del partit guanyador perquè portés el príncep davant Lorenzo II de Mèdici, perquè s'adonés que no podia prescindir d'un home de la seva experiència política. És un paper que també, en el cas de Metge, fa un amic seu que seria conseller de la ciutat de Barcelona, que és Ramon Savall, que va portar la notícia que Bernat Metge havia escrit Lo somni a Martí l'Humà quan era a Saragossa. I Martí l'Humà va escriure a Bernat Metge reclamant-li un exemplar que li enviés una còpia de Lo somni. Jo crec que una cosa no exclou l'altra, és a dir, que l'ambició intel·lectual precisament és un dels serveis que Bernat ofereix al rei Martí. Bàsicament Lo somni el servei que ofereix el rei Martí és una obra literària que consagra una visió d'aquests fets històrics tan poc edificants. És a dir, una obra en què s'explica, es dona una interpretació acceptable a uns fets que són dramàtics. Fins i tot la mort del rei Joan, la mort sobtada del rei Joan, volguda per la providència per posar de manifest la injustícia dels càrrecs que se li imputaven, per exemple. Bé, espero que amb aquesta contextualització puguem entendre, diguem-ne, la gran ambigüitat que impliquen totes les afirmacions de Lo somni. Moltes gràcies, Francesc, per aquesta exposició tan il·lustrada i tan clara, que a més em posa la feina fàcil, perquè fixeu-vos que hem parlat, només començar, de reis que allarguen massa els seus mandats, d'augmentar els tributs, de bancs que quebren i per tant de coses que pràcticament semblen ordides per l'actualitat. M'he deixat de dir, per cert, per la meva incontinència verbal, que la versió d'aquesta obra d'altars de clàssics és de l'Alba de Déu, i aprofito per dir que l'Alba de Déu i jo no som familiars, perquè sempre m'ho pregunten i no ho dic, diguéssim, per interessos familiars, però és una versió fantàstica. Per tant, bé, com heu vist, conceptes que ens serviran molt per la discussió, i també un concepte que és molt interessant, m'ho deixava de dir a la presentació també, que és el paper, ara en parlava en francès, de l'intel·lectual relligat al poder, que és una figura que potser la literatura catalana o el pensament català no és molt habitual, i que potser tindria un equivalent, de Metge tindria un equivalent amb el meu estimat Eugeni d'Ors. Aquesta figura de l'intel·lectual que s'acosta al poder, que potser era més pròpia del segle XX, dels anys 70, i que ara és poc habitual, i que potser seria bo intentar recuperar en la seva actualitat, o potser apartar de tot. Per tant, Enric, quan vulguis. Molt bona tarda, moltes gràcies per la invitació. Per mi això ha estat com una oportunitat de fer un petit parèntesi enmig d'una sèrie de coses de les quals vostès ja en tenen notícia, i per tant fer una incursió que ha estat molt agradable de llegir, perquè veritablement la versió d'Alba de Déu és molt bona, i que m'ha donat un dia extraordinari, el dia que he dedicat a la lectura del llibre, i amb suggeriments molt pertinents, i alguns d'ells vinculables a l'actualitat, que això és el que m'han demanat, és intentar estirar una mica, estirar la cosa i anar-la portant cap a l'actualitat. El Bernat Metge, crec que en el diàleg que manté amb el fantasma de Joan I,
primer comencen parlant de la immortalitat de l'ànima i és una controvèrsia sobre aquesta qüestió, i després passen a la substància política, que és quan el Bernat Metge li pregunta al rei per què ha mort sobtadament, com és que s'ha produït aquesta mort, i aleshores el rei li explica que morts d'aquesta forma d'alguna manera va dir que s'ha mort per salvar-lo amb ell, amb la qual mentre ho anava llegint dic, home, aquí l'autor el que està fent és està construint això que ara en el periodisme actual se'n diu un argumentari. Vostès saben que els argumentaris són les fitxes, no? Els arguments bàsics. Això és una peça molt important de la construcció de la política contemporània, no? És a dir, a les 7 del matí ja circulen els argumentaris i molts periodistes els reben. Vostès a vegades quan escolten algú per la ràdio tindran, si posen atenció, veuran que el que parla en una ràdio diu una cosa i s'assembla molt el que diu un altre en una altra ràdio. Els arguments i els exemples coincideixen, curiosament, i això succeeix perquè hi ha l'argumentari. I a les 7 del matí els argumentaris ja estan en circulació, on s'intenta, és on comença la lluita gairebé, en fi, agonística, per fixar els focus, els temes principals dels dies i els arguments que s'han de mobilitzar per poder, diguem-ne, posar més pes en favor d'una determinada visió de les coses que estan passant. Això és una lluita diària, constant, en fi, insomne, que caracteritza i dona forma a la política actual, no? Fins al punt que en el periodisme l'argumentari, tirar d'argumentari, doncs és quan en una discussió un s'aferra a dir, escolta, aquí el que he de defensar és va, B, C, i d'aquí no em moc, i no dic res més, perquè si digui alguna cosa més és distreure'ns, i aquí l'important. Això, a més, està molt accentuat en aquests moments, aquesta dinàmica queda molt accentuada, perdonin aquests excursos, però penso que és pertinent, per la pròpia dinàmica dels dispositius digitals que tendeixen a la fragmentació, es caracteritzen bàsicament per la fragmentació, de tal forma que qualsevol fragment d'una conversa, d'una declaració pública, pot ser utilitzada en contra del que l'ha pronunciat, de tal forma que cada cop les persones, quan es manifesten públicament, com més en una situació més delicada estan i que són conscients de que les seves paraules poden ser usades en una direcció o una altra, fa que el nivell de contenció de l'expressivitat cada cop és més gran i per tant l'empobriment del discurs públic cada cop és superior. Però no tan sols perquè la gent manqui de nivell, que possiblement d'això també n'hi ha, sinó perquè les tàctiques d'ordre defensiu cada cop aconsellen més no fugir d'uns determinats, o sigui, s'han de dir una sèrie de coses i d'allà no es pot sortir, perquè qualsevol excursió que és fora d'aquestes línies bàsiques pot ser perillosa. Doncs bé, el Bernat Metge construeix un argumentari que diu, i és fascinant, perquè diu, no, el rei ha mort per salvar-me a mi, perquè si jo m'hagués mort més tard, hagués envellit, i m'hagués posat malalt i m'hagués anat morint a poc, la gent que us volia, que et vol mal a tu i que vol mal als altres encausats, haguessin tingut temps per convèncer-me de que vosaltres havíeu actuat malament. I per tant jo hagués pogut acabar prenent una decisió contra vosaltres. Morint-me de cop, això no ha passat, és extraordinari, no? Vull dir, com a construcció, dir, no, el rei s'ha mort per salvar-me a mi, m'ha semblat, en fi, com d'un agosarament fins i tot propagandístic per part d'en Bernat Metge important, no? I possiblement, no sé si això es podia fer, es va escriure des de la convicció de que ja els vents anaven a favor seu i per tant escrit des d'una certa tranquil·litat d'ànim, de dir, bueno, les coses sembla que se'ns posen bé, podem acabar d'acollar-ho, no? O bé amb una situació més que les coses no estaven tan clares i per tant s'havia de buscar uns arguments, en fi, que poguessin ser persuasius, no? És interessant i amb l'explicació extraordinària que ens ha fet el professor Gómez al principi, penso que queda perfectament
perfectament emmarcat. Com portar-ho això a l'actualitat? D'entrada, els fets que ell ens ha anat explicant per donar context a l'obra, a mesura que els anàvem escoltant ens parlaven de coses que estan passant avui, no? I que ens donen a entendre una constant, crec jo, perquè ja que el tema és la corrupció, doncs que la corrupció diguem-ne és una expressió més del combat polític. La corrupció en si mateixa és la malifeta, és el robatori, és la mala gestió dels béns públics, però la denúncia i el judici i la depuració de la corrupció, l'expressió històrica, per tant, de la corrupció, forma part, és un ingredient fonamental i en determinats moments absolutament fonamental del combat polític. És més, en tota situació de crisi econòmica i política, la qüestió de la corrupció apareix com a element determinant, com a element, diguem-ne, que dona forma a la situació de crisi. I a mesura que ell ens anava explicant el que estava passant en un context de crisi econòmica, de feblesa econòmica de la monarquia, se'm anava refermant en aquesta idea. En aquests moments, per situar-nos en el present, el que està passant a Espanya i en les seves manifestacions específiques a Catalunya, i jo crec que això és perfecte, és clarament així, és a dir, la corrupció és el detonant i a la vegada el perímetre de l'actual crisi política. Hi ha antecedents recents que jo crec que ens ajuden a entendre-ho perfectament, jo crec que ara amb la suficient perspectiva per veure-ho clar. Un d'ells està a Itàlia, país que ha estat anomenat i que amb els afers catalans sempre Itàlia està present. Als finals del segle passat, entre els finals dels 80 i 91, coincidint amb el final de la Guerra Freda, a Itàlia es produeix un veritable cataclisme polític que, vist en perspectiva, ajuda a entendre algunes coses que estan passant ara aquí. Bàsicament per una raó. És a dir, el que jo diria que és el descarnament de la situació. Sempre quan esclata una situació d'una cadena d'escàndols, perquè mai és un únic escàndol, són fets en cadena, el que es produeix és un descarnament, un fet porta l'altre, una explicació porta l'altra, fins que s'acaba construint una mena d'explicació general de les coses. A Itàlia què va passar? Bàsicament va passar una cosa, és a dir, Itàlia era un país de frontera molt important en la Guerra Freda, era el país de l'Europa occidental que estava en el bloc occidental però fent frontera amb el bloc socialista. A l'altra banda de l'Adriàtic hi havia Iugoslàvia, tenia frontera amb Eslovènia, al sud hi havia Sicília. Sicília durant la Guerra Freda és una peça fonamental en la geopolítica i per al control de la Mediterrània, ho ha estat des de sempre, però durant la Guerra Freda qui controla Sicília controla la Mediterrània. Per tant, la pròpia naturalesa del país, que és una unificació en termes històrics molt recent, per tant, amb possibilitats, un país que al final de la Segona Guerra Mundial està a punt de trencar-se, no ho perdem això de vista, durant la Guerra Freda queda com agafat, subjectat en el bloc occidental, però amb una característica molt interessant, que és l'única democràcia parlamentària de l'àrea mediterrània, l'única, exceptuant Israel, que travessa la Guerra Freda sense tocar la Constitució, perquè França la va tocar i va convertir-se en una república presidencialista, no ho era inicialment. A Itàlia la Constitució no es toca, ara a l'octubre faran un referèndum i la primera reforma important ve ara. La Constitució és de l'any 48. Això què vol dir? Que tot això es fa amb un joc subterrani extraordinari. El país està subjectat, els partits pràcticament hi ha hagut un govern cada any creant-se uns arquetips i uns tòpics sobre la política italiana extraordinaris, però
un govern cada any manant sempre el mateix partit, que el que fa és combinacions constants per mort de poder mantenir els equilibris parlamentaris, les diferents faccions, els diferents jocs d'aliances, però sempre governant el partit guia sempre és el mateix. Fins al punt que això s'esgota amb el final de la Guerra Freda, és a dir, quan el final de la tensió entre el bloc occidental i la Unió Soviètica, que culmina amb el desmoronament literal de la Unió Soviètica l'any 91, tota la lògica que ha impregnat el sistema polític, això afecta a tots els països de l'Europa occidental, però en aquest d'una manera molt específica perquè tot el sistema viu, s'ha creat en base a aquesta lògica. Quan aquesta lògica desapareix, tot el que està construït, i sobretot allò que no funciona bé, queda desfalcat. I tothom sap que robaven, tothom sabia que robaven. Però, diguem-ne, robava teòricament per contenir el comunisme, per entendre's, no? És a dir, hi havia un objectiu superior. En el moment que tot això deixa de tenir sentit, deixa de tenir sentit l'altre, és com una narració que es trenca, no? I aleshores en aquell moment la cosa comença amb una acció molt concreta, molt precisa, que és quan un dia els fiscals entren amb un hospici, un asil no més que hospici, perdó, un asil d'ancians de Milà, detenen a un regidor de Milà que està cobrant comissions per les concessions dels proveïments de l'asil, peccata minuta a la vista de les coses que van aparèixer després, però que constitueix la primera detenció, que és gravada per la televisió, perquè els fiscals convoquen a la televisió, això apareix, és televisat i això té un impacte en la societat extraordinari i a partir d'aquí ve tota una cadena que es carrega pràcticament tot el sistema polític. El sistema de partits, el sistema polític no, el sistema de partits, que forma part del sistema polític però no és tot el sistema polític. I a partir d'un cert moment, al cap d'un any o dos, tot Itàlia està convençuda que ha estat visquent en un país absolutament corrupte. La pregunta pertinent a l'any 91-92 d'Itàlia és si estàveu convençuts que vivíeu en un país absolutament corrupte perquè fa 10 anys aquí ningú piulava, no? I això podríem traslladar-ho a l'actualitat nostra, no? És a dir, en aquests moments el país sembla que no hi ha un pam de net enlloc. La pregunta és dir, i fa 10 anys com és que aquesta visió no era la visió que imperava en la societat Bé, aquesta és una qüestió, la qüestió és perquè efectivament les crisis el que provoquen és un descarnament, les coses es descarnen, i una modificació del relat social. I una altra cosa, que em penso que possiblement aquesta també la podríem connectar amb el llibre, que és que en situacions de crisi hi ha un impuls molt constant, que és el següent: nosaltres no hem sigut. La reclamació d'innocència en una situació de crisi molt important. És un dels factors, diguem-ne, de construcció de l'opinió pública i de modificació de la relació entre la societat i el poder. Aquest és molt important. Nosaltres no hem sigut. I aquest nosaltres no hem sigut incumbeix a la societat, en primer terme, i això ho podem veure en aquests moments en el nostre país, no? No m'estic referint als robatoris, a les irregularitats manifestes, aquelles que aniran a judici, no. M'estic referint a l'esperit de l'època. És a dir, en aquest país està clar que una de les conseqüències, una de les causes de la situació que vivim ara és que durant uns anys va estar funcionant sobre la base que un dels components importants, excessius de l'economia era la component especulativa de l'economia. I dins els diferents factors de l'economia especulativa, l'especulació immobiliària. Aquest nosaltres no hem sigut és com el cor grec de la societat espanyola en aquests moments. Nosaltres no hem sigut. I la realitat és que molta gent, sense haver comès cap il·legalitat, sense haver fet res dolent, res punible, d'alguna forma o altra ha participat.
sigui, el que s'ha venut un pis en aquella època obtenint el triple del valor pel qual se l'havia comprat uns anys abans, no estava participant de cap operació de corrupció, però s'estava beneficiant involuntàriament, ni que fos així, perquè d'una determinada. Aleshores, nosaltres no hem sigut. I aquest nosaltres no hem sigut és un combustible molt poderós de la dinàmica acusatòria, perquè si nosaltres no hem sigut, ha d'haver sigut algú. I per tant, al moment que es posa en marxa la dinàmica acusatòria, no m'estic referint als jutges, evidentment, que és la dinàmica de la societat, evidentment els jutges que d'alguna manera també són demiurgs de l'època, intèrprets de l'època, diuen ara nosaltres ens encarregarem de regular, de tornar a posar a puesto la relació entre la part de dalt i la part de baix de la societat. Aquest, en definitiva, és un dels papers que té el poder judicial. Aquest paper el van fer a Itàlia clarament, tornar a posar a lloc la relació entre la part de baix i la part de dalt. I això està passant aquí, en aquests moments la justícia espanyola, que té unes característiques diferents de la italiana, sobretot perquè té una estructura jeràrquica molt més rígida, com és propi del país, amb una menor independència, possiblement, de la italiana, amb la qual en alguns aspectes la fa ser més cauta en algunes coses, però també més dura en altres. Atenció, però també més dura perquè tendeix menys a l'atomització. En aquests moments la judicatura espanyola està actuant amb notable duresa, perquè està actuant una mica de termostat social, perquè s'està fent ressò d'aquest nosaltres no hem sigut, ells també diuen nosaltres no hem sigut, per tornar a posar en equilibri en fi, podríem, evidentment el tema dona per més, però m'han demanat una introducció no molt llarga. Aquests són els punts que volia haver exposat d'entrada. Gràcies. Moltíssims elements de discussió. Evidentment, a l'exposició dels dos, i podríem començar potser en el terme més general, l'obra descriu, i ara ho vèiem, i l'exposició del Francesc en aquest sentit ha estat exemplar, tenies la sensació mentre estaves escoltant l'exposició i mentre llegeixes el somni, que realment s'està descrivint un món que cau, un món de certeses. Primer sobta, diguéssim pels que no som entesos en l'època, com allò que coneixem ara com l'especulació i el capitalisme financer funciona amb uns termes molt semblants als d'ara, és a dir, els quals els crèdits, el sistema bancari funciona tant com ara. Hi ha aquesta crisi evident dels papats que jo crec que té un correlat evident ara, no en una divisió de papats, però sí en dos papats consecutius que són radicalment diferents. L'Enric, que coneix això dels papes, ho podrà veure, és a dir, hi ha un món de Ratzinger i hi ha un món del papa Francesc que pràcticament divideix l'Església en dos, és a dir, l'Església jeràrquica que encara vol expressar-se en llatí, l'Església, diguéssim, una de les últimes accions o performances, fins i tot diria jo, del papa és agafar literalment uns immigrants d'un camp de Síria i portar-se'ls a casa amb l'avió. Per tant, hi ha una grandíssima escissió també en el món de l'Església, que pràcticament representa una metàfora del món actual. Però hi ha una i això seria una pregunta de seminari, potser aquí peco de la meva professió, la filosofia, però hi ha una sensació, perquè al capdavall metges absolt de tota una sèrie de processos que fan molt soroll però al final acaben en no res, si més no pel que fa a la seva persona. El somni també pot ser un esquer polític per preguntar-nos, bé, després d'aquest sacseig, al final què queda? És a dir, després de gran crisi, d'aquesta gran crisi, d'aquest temps nou, fins i tot hi ha programes de política sensacionalista que es diuen així, un tiempo nuevo. Hi ha aquesta sensació que estem vivint per primera vegada la caiguda d'un món i que això serà un gran sacseig. Però també jo crec que hi ha una sensació estoica per part de molts ciutadans de que això ben bé sí que potser sacsejarà una mica la societat, però que al capdavall no anirà enlloc. Per tant, m'agradaria, Francesc, que parléssim del post del llibre, és a dir, després d'aquesta gran crisi, quin és l'impacte que té tot el que has explicat en Europa, què és exactament el que passa, una mica perquè ens faci de mirall, d'aquest canvi radical que nosaltres suposem que passarà a la nostra societat.
Bé, des del punt de vista de la política catalana i de la Corona d'Aragó, però molt especialment la catalana, que és la que en certa manera va protagonitzar tots aquests fets, especialment la ciutat de Barcelona, podríem dir que després d'una crisi molt profunda les coses no canvien, però d'alguna manera sí. És a dir, en el cas dels consellers de Joan I, la majoria van ser reintegrats les seves funcions i fins i tot els que van ser acusats de corrupció sense escrúpols van ocupar càrrecs en els quals podrien continuar exercint la seva corrupció. Això en diuen portes giratòries, no? Bé, no, és que no va ser ni portes giratòries. En la mateixa porta. No? És a dir, que la capacitat d'oblit, naturalment, un oblit que també és comprat. És a dir, arran d'aquests fets, la ciutat de Barcelona va tenir una influència molt poderosa en la capacitat d'actuació de la corona. I aleshores, per tant, sí que diguem-ne que l'oligarquia barcelonina va aconseguir alguns dels seus objectius, que era condicionar i controlar més la política reial. Després, naturalment, en el cas català, va arribar una altra situació dramàtica, que va ser la mort sense descendència de Martí l'Humà, després de la mort de Martí el Jove a Sicília, un any abans de la mort de Martí l'Humà, i per tant l'interregne i el compromís de Casp ho va canviar tot. Però diguem-ne que sí que d'alguna manera les coses van tornar a ser com eren, però no del tot. I diguem-ne que naturalment les situacions mal resoltes s'arrosseguen i, per exemple, en el futur passaria, per exemple, amb el fons del Magnànim una situació diferent, però en part heretada, que és el conflicte de la Busca i la Biga a Barcelona, en què una altra vegada el rei va haver de pacificar bàndols oposats a la ciutat i en aquest cas va ser la Busca que va trobar el suport de la monarquia per enfrontar-se a l'oligarquia i per tant comença un canvi de règim dintre de la ciutat. Per tant, diguem-ne que és això, crec que en aquest moment podríem pensar que també podem esperar una cosa semblant, és a dir, al final una certa reconciliació, una reconciliació en què les persones que s'han considerat que eren indispensables tornaran a ocupar llocs en què la seva vàlua política pugui ser aprofitada, però bé, naturalment no podran tornar a exercir de la mateixa manera. D'alguna manera el joc de poder haurà canviat i els condicionaments també. I si no les persones en concret, doncs en tot cas sí les esferes d'influència. Suposo que... Parlant de, ara que cites les esferes, l'Enric Julián i jo tenim una petita debilitat amb un filòsof que es diu Peter Sloterdijk, un filòsof alemany que algun dia estaria bé que convidéssim a l'Ateneu, i Sloterdijk parla d'una idea interessant quan es parla, abans l'Enric parlava de la corrupció com a arma política i de sobretot la ira social, no? que estem experimentant no només des del 15M sinó des de fa uns anys a Espanya. I seguint el que deia, una de les coses de les quals parla Sloterdijk que és molt interessant és que de tant en tant hi ha moviments polítics o manifestacions polítiques, ell l'aplica sobretot a la Internacional Comunista, que esdevenen autèntics receptacles d'ira, no? És a dir, que hi ha una autèntica ira ciutadana que els ciutadans dipositen i de la qual els polítics n'han de tenir algun rèdit, no? La pregunta que abans fèiem amb el Francesc, ara es podria dir, bé, després de tota aquesta aparent trencadissa de la societat, i ara què? Diguéssim. És a dir, que tindrem la sensació una mica de que tot canviarà per quedar igual, seguint també l'adagi italianitzant, o hi haurà una veritable transformació en els usos del poder, no? I de la corrupció? Sí, aquest fatalisme gatopardista, diguem-ne, apareix sempre, però si un llegeix amb atenció el Gattopardo, el que
veu és que darrere aquesta frase celebríssima de cal que tot, si volem que tot segueixi igual, cal que tot canvi, en realitat en la història de la novel·la El gato pardo tot canvia. O sigui, inclús les estructures de poder que canvien, no? És a dir, que mai veritablement quan en una situació d'enrenou no es pot afirmar taxativament que encara que no s'hagi produït aquells capgiraments que en un moment determinat es poden intuir que es podrien succeir, les coses no segueixen com estaven abans. Pel que fa a la situació en aquests moments espanyola, jo aquesta és la convicció que tinc, és a dir, que aquí no, en aquests moments és impossible, si algú s'atreveix a fer-ho, serà, en fi, serà lluat, però en aquests moments fer un pronòstic de com seran les coses en aquest país des del punt de vista polític, no? En els propers 5 anys és bastant complicat de fer, per no dir que impossible. D'entrada tenim unes eleccions al mes de juny que es presenten molt, molt incertes i que poden anar veritablement per un grapat de vots relativament baix, poden inclinar les coses en direccions molt, molt, molt diferents, no? Al mes de juny. Per tant, un pronòstic es fa difícil. Ara jo crec que en aquests moments els desfalcaments que ja s'han produït en aquest país des del punt de vista no només de la política convencional, sinó dels elements simbòlics importants, començant per la monarquia, de l'abdicació del rei protagonista, diguem-ne, dels canvis polítics dels anys 70, doncs el que vindrà no serà una restitució exacta del que vindrà alguna cosa nova que possiblement, jo la sensació que tinc és que probablement trigarà en assentar-se la situació, és a dir, que el país probablement té pel davant encara uns anys de moviments de plaques tectòniques, que només estem al començament, perquè la lesió és molt forta, és una lesió molt forta, molt forta, que no té a veure només amb la corrupció. Si no hi hagués un trasfons de crisi econòmica i d'enfonsament d'expectatives socials molt important, tot això es pot superar amb una relativament, se li pot donar la volta. Però aquí és que aquí ha passat dues coses, o sigui, aquí hi ha hagut una crisi de model econòmic molt important i a la vegada s'hi ha superposat perquè impulsada per la pròpia crisi econòmica, una crisi política, per una banda de prestigi, credibilitat i capacitat de representació dels partits que han bastit el sistema, i a la vegada una crisi política té una segona vessant que és molt important i que afecta de ple Catalunya, que és la pròpia crisi referida a la integritat, diguem-ne, de l'estat espanyol. Són paraules majors tot això, Sí, crisi de model econòmic, crisi de credibilitat del sistema polític, crisi de la integritat, diguem-ne, nacional espanyola o nacional estatal espanyola. Per tant, això no es resol en un any, ni en 2, ni en 3, això tindrà un procés, al meu entendre serà llarg, contradictori, confús, amb moltes curves, i per tant en aquests moments difícil de predir. D'entrada tot dependrà de quin sigui el resultat de les eleccions del mes de juny, atès una qüestió que és que aquestes eleccions són diferents que les de desembre, bàsicament per un motiu, perquè les eleccions de desembre portaven tenien recàmera i l'hem vista, és a dir, per què repeteixen les eleccions? Bé, podem estar discutint hores i hores perquè repeteixen les eleccions. Bàsicament les eleccions es repeteixen perquè es podien repetir. Sembla una tautologia, això, es repeteixen perquè es podia repetir, perquè davant un resultat molt complex, molt difícil de gestionar políticament, era factible amb un cost que els partits podien afrontar, com de fet l'estan afrontant, de repetició. Les eleccions de juny no es poden repetir, sobre el paper sí, però en termes polítics ja forçar unes terceres eleccions, això ja és bastant més... La cosa ja entraria en una fase molt agudament crítica, no? Per tant, la negociació posterior a les eleccions de juny serà diferent de la negociació posterior a les eleccions de desembre i tinc la sensació que tot plegat serà molt... La campanya electoral serà renyidíssima, no? I per tant, en aquests moments ara penso que hi ha molts desfalcaments
crec que hi ha un fet que jo en aquests moments se'm fa molt difícil d'imaginar que això pugui tenir una reversió, tot i que hi ha un risc. O sigui, una de les característiques d'aquests moments, penso interessants pel que fa a la nostra societat, tant a Catalunya com al conjunt espanyol, amb molta intensitat a Catalunya, però no només a Catalunya, és la repolitització de la societat. O sigui, una de les característiques dels 70 de la transició és que en un moment determinat no només s'estableix un consens entre les forces polítiques i entre els grups de poder, sinó que s'estableix un consens entre les forces polítiques, els grups de poder i la societat. I un dels punts d'aquest consens és dir la delegació. Escolta, això us encarregueu vosaltres. La societat el que fa és adaptar-se a la nova situació històrica de la democràcia, de l'ingrés a Europa, la modernització del país, el canvi de costums, etc. I delega la política en els partits polítics que han protagonitzat la transició i escolleix i estableix una jerarquia entre ells. Això ha funcionat durant gairebé 30 anys. No? El que s'ha trencat és aquesta benevolença de la delegació. En aquests moments això està en crisi i això ha provocat i està provocant en aquests moments una repolitització de la societat. És un desig de molta gent de dir, escolti, jo vull estar molt més informat del que està passant, vull tenir una opinió molt més activa i vull participar o vull fer veure que participo, perquè els nous sistemes també tenen una part de simulacre de representació política. No? Aleshores, la qüestió és que això crea una nova dinàmica de relació entre la política professional i la societat. És nou. Com evolucionarà això? Sobre això també tinc dubtes. Jo veig difícil que hi hagi un retorn al vell esquema. Ara, és possible, podria passar, que si aquesta ebullició que hi ha en aquests moments no troba, la situació s'especega encara més, i pot passar que s'especegi encara més, en un moment determinat entra en una fase molt densa que hi hagi una certa desànim, i cal que durant aquests mesos o aquests darrers 2 o 3 anys ha sigut un cert, aquesta expressió que s'ha posat una mica de moda, no? De l'empoderament, no? Que aleshores si això no troba, si el camí no és lineal, no és molt fàcilment llegible, que això provoqui un cert desànim i una certa desmoralització. Això no ho descartaria que pogués passar, és un dels riscos que té la situació actual. Suposo que hi haurà alguna pregunta avançant amb el que pugui dir el públic sobre el tema de la corrupció, però abans ho he insinuat i també penso que és interessant parlar, sobretot que ens expliquis una mica, Francesc. Jo diria el cas, diria no habitual, abans deia, dins de la literatura catalana, d'algun intel·lectual, d'algun escriptor tan eminent i tan a prop del poder. M'agradaria que ens expliquessis si és una cosa habitual, si realment el cas de Bernat Metge és molt estrany, i també m'agradaria que el relligéssim, Enric, amb els moments de la transició en el qual els intel·lectuals jo diria que s'acosten una mica més al poder del que ara estem acostumats. No sé si és un cas molt extraordinari al teu entendre, Francesc, o... Jo crec que no, és a dir, des del punt de vista intel·lectual, de fet qualsevol govern és envoltat d'intel·lectuals, de juristes, d'assessors, de persones molt capacitades per exercir el govern. Alguns d'aquests són escriptors. I és molt freqüent a l'edat mitjana, atès que el nivell d'instrucció de molta gent amb responsabilitats de govern no sempre és elevat, diguem-ne, doncs és molt freqüent que els escriptors provinguin del món de la cancelleria, del món del dret, i en el cas català, doncs, naturalment, quan s'expressen en llengua vulgar molt sovint són professionals de la cancelleria. Per exemple, doncs el mateix Bernat Desclot, l'autor de la crònica de Pere el Gran, és un membre de la cancelleria que és capaç de posar les seves capacitats artístiques al servei d'una interpretació
d'un regnat i per tant d'una política i bé, naturalment és molt freqüent que això passi. Hi ha molts casos de persones que no són pròpiament del món del govern però que s'hi acosten per orientar la política des d'Arnau de Vilanova, des de Ramon Llull, que pensa constantment en el poder, té moltes entrevistes amb prínceps i papes per influir en la seva política, però bé, com professionals de la política, és a dir, en el cas de metges el que potser el singularitza és que no és només un canceller, és que va intervenir molt activament, era una persona de confiança del rei i per tant molt implicada, una persona molt identificada amb una política. I aquest és el fet que en els somnis es veu palès. Ell es fa portaveu de tota una política, no? Es fa portaveu de tota el que en diu Riquer la camarilla, perquè ell en diu Riquer, que es creu molt el procés, té un partit pres, no, en contra dels consellers del rei Joan, no? I fa servir aquesta expressió una mica despectiva. Doncs sí, Bernat Metge és un personatge molt implicat i en aquest cas jo crec que sí que és bastant singular. Que és un fet que també jo crec que l'assimila al cas de Maquiavel, precisament. Exacte. Per això m'interessava també saber l'opinió de l'Enric de cara, deixa'm dir-te un pedant, l'actualitat de l'intel·lectual orgànic, no? Podríem dir-ho, no sé, evidentment estem fent un anacronisme, no? Mira, jo els voldria explicar una anècdota d'ahir, que a mi em va... Fa dies que estic pensant i ahir em va cridar molt l'atenció, avui l'he inclòs al final d'una crònica a l'avantguàrdia, i enmig de tot aquest terrabastall de coses, no?, que estan passant, van anar a declarar a l'Audiència Nacional dos actors molt coneguts per la gran majoria de la societat, sobretot fora d'Espanya, no?, fora de Catalunya, perquè possiblement aquí el nivell d'audiència del programa ha sigut, però no tampoc crec que fos excessivament inferior. I la sèrie Cuéntame, no? I Manol Arias i Anna Duato hi van declarar al jutjat davant l'Audiència Nacional per presumpte evasió d'impostos, delicte fiscal, evasió de 3 milions d'euros, no és una quantitat petita. Aquests dos actors són els intèrprets de la principal fàbrica de narració de la transició. O sigui, un cert nombre de persones a la societat té una idea de la transició, del que va viure, si és que la va viure, i del que ha llegit en llibres. Però els que van viure cada any en queden una mica menys, però encara en queden, encara quedem. Jo la vaig viure, molt jove però la vaig viure. Però això anirà menguant. Després hi ha els que l'han llegida. Els que l'han llegida són molts, però en termes numèrics, com a percentatge respecte a la societat, no són tants. Però els que hem vist Cuéntame són molts. O sigui, la sèrie Cuéntame ha fixat un relat de la transició espanyola. Un relat amb el qual jo sento discrepar bastant, diguem-ne, no? El relat, Cuéntame, comença el 2001, és a dir, el moment d'apogeu de l'escenarisme, on s'intenta fer una narració de la transició, de dir, bueno, escolta, primer, tot això del franquisme sí, era molt lleig, era desagradable, però, bueno, escolta, tu ja m'entens, no? Vull dir, sabia més o menys, no? I per tant, no sé si té producció catalana. La societat espanyola, que és una societat, aquesta idea també adulatòria, no? El poble és bo, no? El poble en qualsevol circumstància és bo, i per tant allà més o menys es va tenir que anar adaptant, però després això va anar canviant i aquí ens ho van explicant com una bona família del bon poble de Madrid es va adaptant als canvis. Bé, els protagonistes d'això, els homes, les persones que han donat cos a aquest relat, aniran a la presó, possiblement. És probable, per la magnitud de l'acusació. Poden anar-hi, no sé si, no vull ara fer un pronòstic, però són potencialment reus d'anar a la presó. Aleshores, això va passar ahir al vespre. Passen tantes coses que al final... Però aquesta què ens està dient? Home, que s'estan trencant molts teixits.
s'està trencant, perquè això pot posar inclús en qüestió la pròpia continuïtat de la sèrie, probablement s'està trencant fins la fàbrica de narració de fàbules sobre el passat polític recent del país, no? I això ens dona una mica la magnitud del que està succeint, no? Jo crec que en relació a l'inici de la transició i ara, per anar a la qüestió de l'intel·lectual que tu planteges, han canviat tantes coses que també aquesta ha canviat, no? Als anys 70 jo crec que la majoria de la societat el que es plantejava la pregunta possiblement era, no només aquí a Espanya i a Catalunya, sinó a tota Europa, què podem esperar al futur i què hem de fer per tenir un bon futur. I en definitiva els canvis polítics anaven orientats a resoldre o a facilitar la resposta a aquesta pregunta. I aleshores la gent el que actuava i serem europeus, els fills podran estudiar més, s'enfrontaran a un món més complex, més modern, amb més oportunitats. Era una visió positiva, en definitiva, de l'esdevenidor. En aquests moments la pregunta no crec que es pugui plantejar o que es plantegi, o menys que tanta gent se la pugui plantejar igual, és a dir, exactament què podem esperar del futur. Aquesta pregunta està en crisi i per molta gent la pregunta és dir exactament on estem. Estan passant tantes coses estan canviant de sentit i de direcció que la pregunta per molts en algun moment del dia és dir exactament on estem. Són dues preguntes i aquestes dues preguntes, la primera en una societat molt més verticalitzada, no només en els llenguatges del poder, sinó perquè els mitjans de comunicació eren molt més verticals i la figura de l'intel·lectual quedava perfectament enquadrada en aquest context de verticalitat. D'alguna manera l'intel·lectual ajudava a donar aquesta resposta, no? Què és el que podem esperar. I després hi havia els còmics i els actors, els de Cuéntame, que feien la narració, la fàbula amable del relat. En aquests moments en què hi ha bàsicament una gran desconfiança, perquè la pregunta dominant és on estem, exactament on estem, aquesta funció directora també està en crisi, perquè també hi ha desconfiança respecte a aquells que volen jugar des de la cultura, des dels mitjans de comunicació, una funció directora. Això els que estem en els mitjans de comunicació ho sabem perfectament. També hi ha una crisi de confiança respecte a la funció directora. Per tant, això què vol dir? La desaparició de les funcions de caràcter prescriptiu? Jo crec que no. Possiblement s'han de reformular i probablement en aquests moments, més que agafar el tamboret, anar-te'n al parc de la Ciutadella, dir-li la gent heu d'anar cap aquí, el que has d'ajudar és a respondre a la pregunta dominant al moment, que és la pregunta, si la pregunta ara dominant és exactament on estem, possiblement la funció d'aquelles persones que vulguin tenir una influència de tipus intel·lectual, cultural, és ajudar a respondre una pregunta d'una gran complexitat, és on estem. I probablement això no es pot fer pujat a dalt d'un tamboret al Retiro o a la Ciutadella. Jo crec que la pregunta de la meva generació és què podem fer per tenir present, no pas què podem fer per tenir futur, i realment és un gran canvi. Bé, després de les exposicions i del debat interessantíssim, com deies, tradició de la casa donar-vos la paraula, ens queden 5 minuts per acabar l'acte, però si tenim alguna pregunta, estic segur que els ponents estaran encantats de resoldre-la. Recordo que una pregunta és una frase curta acabada amb una interrogació. Si s'espera un segon li passaran el micro, així el sentirem tots. D'acord. Els argumentaris que deia Enric Juliana, que corren pels mitjans de comunicació ja de bon matí, qui són els maquiavels que els fomenten? Els lligats al poder, els lligats als mitjans de comunicació? Com va això? Fem, si voleu, primer les preguntes, n'agafem 2 o 3 i les contestem tot, perquè tenim poc temps. Per tant, l'argumentari... Sí, la Jordina va... primer allà. Juliana volia preguntar que hi ha un altre tipus de corrupció que no ha sortit aquí, que és que els partits polítics s'adrecen a la gent prometent moltes coses per aconseguir els seus vots. I una vegada han aconseguit els seus vots, se'n van als grans poders econòmics, a la banca i tal, i els ofereixen aquests vots.
N'agafem dues més perquè tenim 5 minuts i... Bé, abans s'ha parlat de la crisi econòmica, sé que es va començar a gestar el boom i en el boom amb l'especulació. Jo llavors encara no podia votar, però les diferents administracions, central, autonòmica i local, diguem-ne Barcelona, qui estava predominantment governant era l'esquerra en aquest país. Llavors, quan s'ha parlat de la ira social, que s'ha capitalitzat i aquesta nova política que la vol engendrar l'esquerra, el que voldria preguntar és quina legitimitat pot tindre aquesta esquerra, encara que sigui nova o antiga, quan també ha permès en el passat polítiques que ens han portat o no ens han portat. I també només una qüestió, quan es parla de corrupció, per què, per exemple, la corrupció de la dreta o els partits que afecten al centre-dreta té molta més dimensió mediàtica que no els de l'esquerra? Per exemple, per també posar un exemple que no sigui d'aquí, per exemple, el model València front al model Andalusia. Moltes gràcies. Darrera pregunta i responem. Bé, la meva pregunta ràpida. De la situació italiana es va derivar el Berlusconi. Quines possibilitats tenim de que aquí es reprodueixi això? Sí, tens feina. Miraré de ser molt ràpid. La primera qüestió que hi ha darrere els argumentaris és un bon tema i que convidaria un dia a escriure alguna cosa sobre això. Per cada periodista dedicat netament a la informació política, jo calculo que hi ha 4 o 5 persones treballant per orientar el periodista. No sé si m'explico, és a dir, ja en els engranatges de la política, per cada un que està allà prenent notes i que a la tarda ha de fer l'article, n'hi ha 4 que estan treballant per crear les condicions perquè allò vagi en una determinada direcció. Això ens dona la idea de com funciona l'engranatge, no? És a dir, a l'època que en Josep Pla estava a Madrid prenent notes de l'adveniment de la República, estic segur que la paritat era 1 a 1, no? Per un que escrivia n'hi havia un que el volia conduir. És a dir, per tant, des d'aquest punt de vista la situació també és més desfavorable per aquesta autonomia, podríem dir-ne, de la funció periodística. Sobre els partits que porten els vots als bancs, bé, en aquests moments hi ha una crítica oberta sobre això, és a dir, sobre exactament el paper dels partits polítics i hi ha partits nous que han entrat en escena dient que ells ho faran diferent i això és el que la societat haurà de verificar en els propers temps si efectivament els partits nous que han entrat amb força en el Parlament i que amb tota clara seguretat en el Parlament de juliol tornaran a estar presents amb la mateixa que tenen ara o potser més, doncs hauran de demostrar que efectivament sí, fins a quin punt aquest nou plantejament, aquesta nova relació entre política i societat que ells plantegen es realitza, no? Bé, la història, les societats funcionen així, els canvis, les modificacions es produeixen d'aquesta manera, per tant, en aquests moments aquí hi ha una prova molt interessant. Sobre la qüestió del boom immobiliari, l'esquerra i la legitimitat, això ens portaria a tenir que analitzar amb molt de deteniment les diferents fases, no? del creixement. Aquí hi ha el que jo li deia abans, no? És a dir, la inflació dels preus immobiliaris comença probablement a finals dels 80 ja, no? I va ter una progressió. Si a qualsevol persona, i el que digui el contrari que aixequi la mà, que a finals dels anys 90, quan l'economia espanyola va començar a agafar una velocitat de creixement molt important, hagués dit això acabarà com ha acabat, no ho va dir-ho ningú. Primer perquè era imprevisible i després ho va dir algú, possiblement algú va escriure, no ho dubto, que ha hagut escrit i això pot acabar malament, però diguem-ne una de les característiques mira, el que està passant avui a Llatinoamèrica, per entendre'ns, en aquests moments hi ha una crisi política a Llatinoamèrica, s'està produint bàsicament per una raó, els preus de les matèries primeres s'han desfondat, els
governs d'esquerra de Llatinoamèrica han aprofitat un període de creixement de l'economia llatinoamericana basada en la bonança dels preus de la matèria primera per fer redistribució, amb més o menys virtut. Això hauríem de discutir-ho, però per fer redistribució. Si els haguéssim preguntat fa 10 anys, com quan el preu de la soja, quan el preu del petroli pujava, si podíem preveure que en un moment determinat es produís un enfonsament en vertical dels preus de les matèries primeres, haguéssim dit no, creiem que això treballem sempre es treballa amb una determinada hipòtesi. I quan es treballa amb una determinada hipòtesi es tendeix a creure que aquella hipòtesi és sòlida. El que passa de vegades és que la història demostra que no ho era. I aleshores els que treballaven amb una hipòtesi que creien sòlida, alguns queden encara tonto. I evidentment el cor grec s'aixeca i diu nosaltres som innocents, la culpa és teva. I és així, i en realitat és així, perquè el que es va vendre el pis a principis dels anys 90, culpa del que ha passat no la té. No sé si m'he explicat en la resposta. Berlusconi. Sí. No, el model, la diferència de... Vostè planteja una qüestió molt interessant, model valencià, model andalús, perquè un ha estat més penalitzat i perquè l'altre va fent la viu-viu, diguem-ne. Doncs miri, li diria que el següent, que és que el model valencià va crear unes expectatives de guany desaforat que la societat va comprar i que ara s'han enfonsat i la societat valenciana ara diu jo no he sigut i allò ha caigut en vertical, s'ha desmuntat d'una forma absolutament espectacular i alguns acabaran a la presó, no en tingui cap mena de dubte. En el cas d'Andalusia és diferent, perquè a Andalusia el sistema, en lloc d'oferir unes expectatives d'enriquiment extraordinàries, el que ofereix és seguretat. I ningú vol l'enfonsament de la seguretat. I per tant, una mica el mot d'ordre a Andalusia és dir, a veure si podem quedar, com que no sabem ben bé exactament on estem, a veure si podem quedar-nos on estem. I per tant, bueno, si hi ha coses que... Però l'important és quedar-nos on estem. La diferència de la base social i de les expectatives i de la manera de veure el futur de dos, en aquest cas de dos mons que són geogràficament relativament propers, és molt diferent i ajuda a explicar, a més factors segurament ajuda a explicar també perquè això té una expressió política diferent. A Itàlia sí, efectivament, quan es cau tot el sistema pràcticament només queda en peus el Partit Comunista que canvia de nom com a conseqüència de la caiguda del mur de Berlín i del descrèdit del comunisme com a alternativa, com a utopia, però queda viu el partit com a estructura política, li canvien el nom, li posen un altre nom, Partit Democràtic de l'Esquerra, i en aquell moment, a portes de les eleccions de l'any 93, si no m'equivoco, tothom creia que efectivament que aquest partit guanyaria, perquè tot l'altre havia quedat enfonsat. I en un moment determinat guanya Berlusconi. Per què guanya Berlusconi? Perquè la societat no li volia donar. La classe mitjana, per ser més precisos, italiana, sobretot la del nord d'Itàlia, no li volia donar el poder als hereus del Partit Comunista. I aleshores apareix un empresari que diu, escolti, ja ens coneixem, però jo us ofereixo un nou rumb pel país i aleshores això. I jo crec que a la situació política espanyola això ara no és així. Aquí el que pot passar, i el Partit Popular treballarà amb molta intensitat aquestes properes setmanes perquè això passi el mes de juliol, és el següent, dir, escolti, molt bé, hi ha una part de la societat espanyola que està molt emprenyada i que està disposada a armar un exèrcit polític que ve fort. Nosaltres ens adrecem a la classe mitjana, a la gent d'ordre del país i li preguntem si realment el que vol és que aquest exèrcit polític que ve fort tingui posicions de poder. Voleu o no voleu? Si no voleu, voteu-nos a nosaltres. El plantejament electoral en aquests moments està claríssim i serà aquest i veurem exactament quin és el resultat final.
Bé, hem exhaurit en escreix el temps. En primer lloc agraeixo als ponents i a vostès la seva participació. Ha estat un dels actes realment avui més que mai potser que justifica l'actualitat d'aquesta col·lecció de clàssics, perquè realment ens ha excitat el debat estrictament contemporani, perquè tot clàssic sempre es llegeix des del present. I per tant, a banda de celebrar aquesta presentació d'avui, aquesta conferència doble, celebrem que l'Ateneu encara és un oasi de cultura difícilment igualat a la ciutat, perquè realment això que estem fent avui no deixa de ser una raresa, dissortadament, però benigna raresa. Moltes gràcies.